Doncs aquesta és una de les propostes d'activitats per aquest cap de setmana, però n'hi ha d'altres, les repassem a l'agenda. Dimecres a 8:15 de la nit, la sala de les columnes acull la darrera xerrada del cicle Cardedeu Digital. Es tractarà el tema de la seguretat a la xarxa amb consells pràctics per a un ús segur d'internet amb Francesc Sanfèlix. Dijous, l'àrea de salut pública de l'Ajuntament i el Centre d'Atenció Primària de Cardedeu organitzen una xerrada sobre com prevenir els efectes negatius de l'estiu per la salut. Durant la xerrada, que es farà a la sala de les columnes a les 3 de la tarda, es parlarà de temes com el calor, el mosquit tigre o les meduses. Les Bas Oberdi presenta aquesta setmana la pel·lícula txeca Branel Agba del director Jans Verak, en versió original en txec. Els passis seran dijous i divendres a les 9 de la nit i diumenge a les 7 de la tarda. Aquest divendres la sala de les columnes acollirà durant tot el matí el primer Consell de la Gent Gran de Cardedeu. Els actes s'obriran a les 11 del matí. A 11:45 es presentarà el pla local per a la gent gran i a 12:45 es parlarà de la gent gran activa. A 12:45 s'abordarà el tema dels drets i els deures de la gent gran. A 12:45 es parlarà de qualitat de vida i a 12:45 s'obrirà el torn de debat de les propostes. El primer Consell de la Gent Gran es tancarà amb un dinar a les 2 del migdia. L'Associació de Músics de Cardedeu organitza dissabte la segona Fira de la Música amb actuacions en directe, tallers i masterclass durant tot el dia a les places de Sant Corneli, del Sant Claver i de l'Església. La penya barcelonista de Cardedeu celebra diumenge el cinquantenari. Els actes començaran a les 9 del matí amb un torneig de futbol 7 entre les diferents penyes del Vallès Oriental al camp de futbol. A les 12 del migdia sortirà del camp de futbol una cercavila que arribarà fins als Pinatons. Allà se celebrarà l'acte central i els parlaments. La celebració finalitzarà amb un dinar de germanor a Can Llança. I també diumenge l'agrupació sardanista de Cardedeu celebra l'aplec. Des de les 11 del matí, al Passeig Mestre Alexandri se celebra el 50è concurs de colles sardanistes amb la cobla La Principal del Llobregat. I a partir de les 4 de la tarda, al mateix lloc, arrencarà el 58è aplec de sardanes amb les cobles La Principal del Llobregat, els Montgrins i Juvenívola de Sabadell. Finalment, us recordem que fins al 6 de setembre podeu veure al Museu Arxiu Tomàs Balvell l'exposició Sandrés, una mostra de col·leccionisme i d'altres aspectes lligats al món dels fumadors.